A ver. Ai, s'ha quedat penjat. Hola. Alfred, què tal? Bé, en pijama, això només ho has aconseguit tu, eh? Però tens un pijama molt, molt poc pijama, trobo. Sí, no, no, és un pijama de samarreta, vull dir que ja està. A sota no hi ha res, eh? Escolta, bueno, aprovecho para agradecer porque esta canción se hizo muy, muy famosa de repente gracias a Alfred y a Qué va, Maya qué que va. hablasteis de ella. Casi, casi, que yo lo noté mucho porque era una canción que gustaba muchísimo al público que estaba acostumbrado a escucharme, pero de repente hablasteis vosotros y fue como una pasada. Yo me acuerdo que yo estaba en clase de canto con Odette hace 3.500 años y me dijo un Hola, día, Odette. hostia, has de escuchar a una chica que está, ha hecho un disco increíble, pero que en directo aún es más increíble. La fui a ver el otro día en Luz de Gas y que toca con un guitarrista también muy bueno y que lo han petado y tal, y que lo hace muy bien. Y dije, a ver quién es, a ver quién es. Y mira. Brutal. Moltes gràcies, en sèrio. Fuimos todos al taller de músics. Que Sí. fort, eh? Que fort! Pues, la vols cantar una mica o què? Vinga. Vinga. No sé si anirem a... Si direm... Saps? Espera, un segon. Saps què hi faré, eh? La buscaré al Google també, saps? Vale. Canta tu i No. jo tinc acompanyar. Va, jo no sé si això anirà a ritme o què. No sé, ho provem. Et semblarà Què et semblarà aquesta cançó, Mireia. Mireia? És molt aguda? Què et semblarà? L'he L'he treballat treballada per no repetir cap trosset de melodia. L'he concebut. Ai, l'he concebut. Per poder dir-te com Dir-te que mires cada dia. estar Mireia. Algú t'havia de dir. Germana, neta, boda, filla, cosina, amiga i filla, que tothom et mira. Que tothom estigui Tothom et mira. i em ve repetir i em perdonaràs tu que cuides cada nota del compàs i que camines sense por del pentagrama I que fas que tots puguem formar part de la teva sinfonia. Mireia, sa-la-la-la-la. Mireia. I ara fa. Què et semblarà aquesta cançó, Mireia? Què et semblarà? És tot Per tu, per sempre és tot més. més. Mireia. No sé si anava amb retras o no, jo no en tinc ni idea. No ho sé. Però jo ho veurem al final. Jo crec que a mig quadrat, no? Era com una cosa ad libitum. Sí. Bueno, és que jo estic fora del wifi, el tinc molt lluny i, bueno, no sé. No passa Doncs res, ha res, estat molt bé. bueno, ha sigut una bona excusa per veure'ns la cara. Totalment. I en pijama. Que Bueno, i felicita la guai. teva germana, felicita la teva germana que avui l'he vist al periòdico
Y me hacen Sí, a la mucha ilusión Mary. otra Nederman, sí. Sí. Molta ilu. Qué guay, pues li Vale. diré. Me piro. Moltes gràcies, Alfred. Que Vinga, estiguis un molt petó. bé i que vagi molt bé el confinament. Igualment. Estic encantat. Vale. Adéu. Molts petons. Qué guay. Bueno, os digo los acordes, ¿vale? O sigui, que et sembla...